Avui particularment parlarem de comunicació. La comunicació és expressar idees i processos matemàtics de manera comprensible, tot emprant el llenguatge verbal, oral i escrit. L'activitat d'avui estava centrada en que els mestres poguessin analitzar una conversa que s'ha produït a l'aula de primer, de primària, i que aquest anàlisi el fessin d'acord amb una pauta d'observació de la conversa que se centra en quatre grans aspectes. Us demanarem que aquesta conversa l'analitzeu sota aquestes quatre perspectives. Les preguntes, l'expressió del coneixement matemàtic, la font de les idees matemàtiques i la responsabilitat de l'aprenentatge. Llavors, ens han passat un llistat d'indicadors agrupats en quatre grans blocs i el que havíem d'anar veient és en quin grau, o si s'acomplien o no, des del punt de vista del mestre i des del punt de vista de l'alumne. És una pauta que pot servir perquè els mestres tinguin més consciència de què estan fent realment relatiu a la conversa i a partir d'aquí puguin establir elements de millora de la pròpia conversa. Farem una cosa, si va bé, que un grup comenci, per exemple, parlant de preguntes i els altres discutiu, no? Qui vol començar? Quan hi ha hagut intervenció sempre ha sigut la profe que ha dit, no hi ha hagut un moment que els dos agafessin. L'altre aquí em posa, a mi com a... Les intervencions sempre venien molt donades prèviament per la profe. Sí, que la col·laboració hauria de ser més entre ells, no? Que un fa i l'altre li respon, més interacció entre els nens. Per ells el millor no surt, però ella sí que li està dient. I a veure, tu com ho faries, llavors explica-ho d'alguna forma. Està donant a entendre que allò que estava fent no és correcte. Diu, creieu que està bé o vosaltres ho faríeu així? I automàticament diu, no. Quan el nen que estava just a sobre no estava dient en cap moment. Així no es fa, així no es fa. I llavors, una cosa que diguem que no és correcta és que la pregunta directament va al nen que creu que ho farà bé, que és la Sier, no? Diu, a Sier, tu com ho faries? I la Sier, per de màgia, col·loca la cinta, començant pel zero, tant, no? La idea, una miqueta d'això, no és tant per valorar ni per jutjar, sinó perquè tingueu un model que us pugui ser útil, perquè no sigui una cosa tan etèrea, això de la conversa de matemàtiques, no? De que tothom diu que en fa, però a l'hora de la veritat. Ja no només a nivell de matemàtiques, sinó en general, la importància de la comunicació i el de generar espais en el que els alumnes se sentin interpel·lats per poder compartir experiències, poder explicar-se, poder raonar, o a vegades simplement explicar doncs, certeses o dubtes. El mestre fa preguntes que suggereixen coneixement matemàtic, deixa prou temps perquè apareguin formes d'expressió matemàtiques dels nens, recull idees que els nens plantegen com a continguts matemàtics. I el rol del mestre doncs, també és molt important en el que, més que el donar respostes, doncs, sigui un facilitador, un potenciador, que afavoreixi interpel·lar tothom problematitzant o repreguntant, doncs es vagi construint de forma col·lectiva aquest coneixement.